Comencem amb el lliurament de premis del certamen literari de l'Escola dels Arts de l'any 2020, any de confinament. Una mica diferent, però amb molta participació. Endavant, vinga. Comencem pel Premi de Poesia Castellana de primer, amb el text Girasol per a ti. L'autora és Amaya Mailan. També tenim 2 accèssits. El primer és pel poema Miluz i l'autora és Laina Sainz. I el segon és per A través de una ventana i su autora és Bruna Gili. Felicitats a totes 3. Molt bé, seguim amb la prosa catalana. Mireu, prosa catalana, tenim un primer premi que és un treball que es titula A la recerca de la llibertat. És de Maria Borrell i Jan Vendrell. Moltíssimes felicitats, nois. També tenim un accèssit que té per títol Tornar a començar, de Laina Sainz. També moltíssimes felicitats. També tenim un altre accèssit que porta per títol L'Infiltrat, que la seva autora és la Amaya Mailan, i moltíssimes felicitats. Ara passarem als premis de prosa castellana. Tenim un primer premi amb el títol Vuelas conmigo i la seva autora és Laina Sainz. Moltíssimes felicitats. Doncs comencem amb segon ja. Tenim un premi de poesia catalana que es titula Enyoro i és de la Gala Vinyes. Moltes felicitats. Els premis de la poesia castellana, el primer premi és per al títol Ese mar, de la Gisela Hernández, i els 2 accèssits, el primer és per A mi abuela, de l'Aide Jordi, i el segon accèssit per l'escrit Cambios, del Marc Juny. I en prosa catalana, el primer premi és per la Cecília Gaia, amb el text 22 de novembre, i tenim 2 accèssits. Un per la Jana Segarra, amb l'obra Flor Blanca, i un altre per la Cecília Gaia, amb l'obra Mercè. Enhorabona a totes 2. I ara anem per la prosa castellana, que tenim un primer premi, que és El banco de la vida, i l'ha escrit el Iago Chapí. I també tenim un accèssit de La guerra que no acaba, del Pol Torrent. I ja hem acabat segon. Mercè, de qui has dit? Del Pol Torrent. El Pol Torrent. Quant a poesia castellana, tercer, tenim com a premi En la plaza de aquel pueblo, de l'Àlex Gargallo. Fantàstic. Moltes gràcies. De prosa catalana tenim un primer premi, que és per Gés, de la Natàlia Oller, i hem donat 3 accèssits, un pel meu passat, de la Irut Romero, un per Memòries del passat, de l'Ivan Capelleres, i un altre per Aguanta, de la Natàlia Oller i la Martina Sanchit. Felicitats a tots. Quant a prosa castellana, el primer premi se li ha donat el text anomenat La estación, i està escrit per Joan Álvarez i Ana Arbonés. Felicitats. I també tenim de prosa castellana 2 accèssits. El primer, que es titula 4 segundos, escrit per la Maria Llançó. I el segon, que es titula Corazones, escrit per el Joan Álvarez. Nois, moltes felicitats a tots. Quart. I passem a quart. Comencem en quart i tenim en poesia catalana un primer premi amb el títol És una capsa, el pseudònim Esperanza i l'alumna és la Emma Ponce. Molt bé. Després tenim també un accèssit. El títol és Deixa-la, pseudònim Vida efímera i l'ha escrit la Laia Lluny. Felicitats també. De poesia castellana tenim també un premi i un accèssit. El premi és per Deberíamos, Alà, de la Torrents, i l'accèssit porta títol Llúvies, pseudònim Sin Azúcar, i és per la Joana Lligonya. Molt bé, molt bé. Molt bé, doncs passem a prosa catalana. Jo abans vull felicitar tots aquells que heu presentat algun text, sigui premiat o no. Prosa catalana. El primer premi és per Càlida brisa, del senyor Guy Steinberg, i 2 accèssits, un accèssit per Voluntari en moviment, del Teo Ghelardoni, i l'altre accèssit per No m'agobieu, que ve de perles en aquests dies, per l'Aina Verd. Així que felicitats a tots. I de prosa castellana de quart
tenim un premi i dos accèssits. El primer premi és per al text titulat I me dejo llevar, de l'Aina Busquets. El primer accèssit és pel text titulat Soledad, de Martina Dot, i el segon accèssit, Acércate a la ventana, d'Eda Wash. Enhorabona a totes tres. Molt bé. I ara ja ens queda un premi molt especial, que és el Premi Goretti Serrano, que és per aquelles obres que tenen un contingut ètic, social, un contingut amb valors. I el jurat ha considerat que l'obra que es mereixia aquest premi és El anciano del Olivo, de la Maria Borrell, de primer B. I molt bé, jo crec que aquí ja hem acabat aquest certamen, aquest lliurament de premis. Us volem felicitar, com deia el Gaspar, a tots els que heu participat i heu aportat obres. Han estat obres molt maques, ens ha costat molt la tria i us animem a continuar escrivint i continuar participant de la vida literària de l'escola. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Bravo.